Aquest passat 14 de novembre, molts països europeus van viure també una vaga general, com d'altres van organitzar diferents accions en suport a aquesta vaga. Tenim aquí el David perquè ens expliqui una mica les diferents percepcions que es van veure tant a Portugal, Grècia, com a altres països del sud d'Europa. Hola, David. Hola, Keren, què tal? Doncs sí, anem a parlar de la vaga general del passat dimecres, 14 de novembre. Abans que tot, agrair a tots els que van formar l'Agència 29 i van cobrir tot el que anava passant durant la jornada i van treure tots aquests vídeos, tant la Comissió d'Audiovisuals del 15mbcn.tv com la gent de la tele, com tota la resta de mitjans lliures que van fer possible tindre aquesta informació de primera mà i al primer moment. Cada vegada anem fent-ho millor. D'altra banda, avui no parlarem ja del que va ser la vaga aquí a Barcelona i sortirem una miqueta a conèixer quins van ser les situacions que es van viure també a ciutats com a València, a Madrid, a la resta de l'estat espanyol, l'agressió que es va veure també a Tarragona amb aquest pobre noi, i també sortirem de l'estat espanyol per veure, en primer lloc, Portugal, ja que era una vaga ibèrica, que va tindre un gran recolzament, més carrers amb transports i també molt extens amb el territori. També destacaven molt el que havia estat el tema de sanitat, d'educació i també el judicial, que s'havia parat quasi al 100%. Llavors veurem també països com Itàlia, que no van ser vagues, però sí que van fer parades de 4 hores, i Gràcia, Brussel·les, Berlín, en recolzament amb aquesta vaga global i amb aquestes mesures d'austeritat que s'estan aplicant. Endavant, vídeo. El passat 14 de novembre va ser un dia intens de lluita no només a l'estat espanyol, sinó a tot el sud d'Europa. Centenars de milers de persones van prendre els carrers per plantar cara a la política neoliberal de la Troika basada en l'austeritat, les retallades socials i la pèrdua de drets de la classe treballadora. A Madrid el seguiment va ser general i després d'una jornada un tant tensa, a la nit van tornar a produir-se escenes de pànic provocades per la brutalitat policial que van exercir les forces de seguretat de l'Estat durant els enfrontaments entre manifestants i policia. A 23 països es van realitzar actes de protesta. A Contrainfos és per això que volem fer un petit repàs de com s'ha viscut aquesta jornada fora de les fronteres de l'estat espanyol. A Portugal, la convocatòria de vaga general va tenir un seguiment important. Els sectors públics van ser els que van registrar un major seguiment. Els sectors de l'educació, sanitat i justícia, l'aturada va ser fins a un 80%. A més, es va aconseguir la paralització gairebé total del transport públic. També va ser molt important a d'altres sectors com ara correus, recollida d'escombraries, els estibadors i diverses de les empreses més importants del país. Pel que fa al tràfic aeri, la principal aerolínia de Portugal, la TAP, va cancel·lar el 50% dels seus vols. El més destacat de la jornada, però, va ser la concentració realitzada després de la manifestació davant del Parlament de Portugal, on es van congregar milers de persones. Els manifestants van aconseguir treure les valles que protegien l'edifici i durant gairebé 2 hores mantenir un enfrontament contra la policia que acabaren amb un nombre important de detingudes i 48 persones ferides.
Pel que fa a Itàlia, hi havia convocada una aturada laboral de 4 hores. Cal destacar, però, la vaga realitzada en el sector educatiu. Milers d'estudiants van sortir a manifestar-se a tot el país contra les polítiques d'austeritat en el marc de la jornada de lluita europea. Durant aquestes manifestacions es van poder veure enfrontaments entre les manifestants i els cossos repressors de l'Estat a diverses ciutats, com ara Milà, Roma, Turín o Brescia. A Roma, la policia va reprimir amb gasos lacrimògens i vehicles blindats. La jornada es va saldar amb diverses detingudes i importants danys a bancs i institucions públiques. A Grècia, degut a que feia una setmana havien fet la vaga general de 48 hores, els sindicats majoritaris van fer una crida també per fer una aturada laboral de 3 hores. Aquesta aturada va ser seguida principalment per les treballadores del sector públic. Unes 5.000 persones es van congregar a la plaça Sintagma d'Atenes per mostrar la seva solidaritat en aquesta jornada de lluita. També va haver-hi concentracions a Tessalònica i Ioannina. També va ser important els actes de solidaritat viscuts a Brussel·les, Londres, Berlín o Viena. Esperem que això sigui l'inici d'una onada de lluites a nivell europeu. De moment, veiem com el sud comença a aixecar-se contra l'atac que estem patint per part dels dirigents del nord d'Europa, sempre en la complicitat dels governs. Les sense veu de tota Europa comencem a aixecar-nos. Aquest passat dimecres va ser una petita demostració del que podem fer quan unim les nostres veus. Tot i això, esperem que la lluita vagi més enllà, de que, com deia un dels estudiants italians, totes juntes donem por.